Venga, va. User entered your Hola. Hola. Hola, PCR. Voy a un sub de pollo en pits. Trozos de pizza a la polla. A la polla, a la sopa. Bueno, ja està, jo no en jugo més ja. No me'n vaig, no es pot jugar. Trozos de pizza en la polla. No podem jugar, tio. Una polla amb extra de pizza de barbacoa. Però és que aquell pavo t'ha Tranquils, saltat a t'estimem rebre. tots. Ja ves. En lloc de ser un grup d'amics semblem una puta secta, tio. Per què? Que és... Amistat. Semblem una puta secta. Dispara. Però si no saps posar per baix. No. My mouse hòstia. is out, tio. Se li acaba la pila. Te falta... No me recordo escriure pila. Pil. Què li va? Marxa, marxa, Àlex, que no tens temps a desactivar. Però... Jo cobreixo compte, Rafa. Però la UPD... Bon blanc. Bona. Però... Vinga, el lag. Venga la